Continguts en xarxa. Arxipèlags de la cultura, amb Oriol Puig. Va començar als 8 anys, tenia un àngel de la guarda per àvia i d'amagat, tot i els dubtes inicials, un pare que posava discos de vinil de 45 revolucions perquè cantés. Així, de ben jove, va començar les classes de cant i buscar nous escenaris on pogués estudiar, crear, actuar. Després d'una llarga estada a Dublín, explorant la música jazz, es va graduar en l'especialitat de cant. L'any 2003 va organitzar gires per Irlanda amb l'Antus Quartet, presentant el seu projecte Dreamer. El 2006 van registrar Radici, Arrels, una barreja singular de cançons sicilianes i jazz. El disc ha estat presentat en diferents festivals com el Festival de Jazz de Ciutat Vella, el Festival de Jazz de Girona i fa ben poc el Festival Internacional de Jazz de Barcelona. Per aquest jove intèrpret, l'obra té vida pròpia, és dinàmica i es transforma contínuament. Antus es referma com a crooner de jazz mediterrani, un valor a l'alça que ens ha obert les portes del seu arxipèlag creatiu. He pogut llegir que vas començar molt aviat, de fet amb 8 anys ja tens com una referència musical, sobretot a casa, parles de l'àvia, el paper de l'àvia, el paper del pare. Quins avantatges i inconvenients té iniciar-se de ben petit al món de la música? Segurament l'avantatge és aquell de tenir més coneixement del que és la teva veu, doncs un autoconeixement vocal. L'avantatge també és entendre potser una miqueta més d'hora quin és el teu estil musical, i com a desavantatge, si comences molt aviat i no tens una guia, pots caure dins de costums equivocats a nivell vocal que, clar, després t'hauràs de deseducar per tornar-te a educar. Doncs diguem-ne que aquests són els primers avantatges i desavantatges que veig en començar tan d'hora. Els teus primers estudis van encaminats a la música clàssica i folklòrica. Quan va entrar el coquet del jazz? Quan entra el jazz a la teva vida? Comença sobre els 18 anys. Descobreixo una mena de jazz, una miqueta així suau, molt melòdic. Estem parlant de Frank Sinatra. Però realment quan descobreixo el jazz i m'enamoro completament d'aquest estil musical, és a Irlanda. No sabia ben bé quin estil musical volia, estava molt confós i buscava un estil. I vaig provar diferents estils com el blues, el soul, i després vaig descobrir el jazz i vaig decidir que aquell havia de ser el meu estil perquè em permetia una cosa molt especial que altres estils musicals no em permetien, que és l'improvisació. I això dona la possibilitat de poder expressar el que sents en el moment, i doncs vaig començar precisament l'acadèmia musical perseguint, no?, aquest estil musical. Estudiar fora, formar-se fora, és més fàcil que després s'obrin portes? No hauria de ser així, realment. No sé per què aquí passa això. És a dir, primer has d'anar fora i després quan t'han reconegut fora, doncs pots tornar al teu punt d'origen, no? Això és, quelcom completament equivocat. I això no passa només amb la música, sinó que passa amb la medicina, amb la ciència i amb qualsevol tipus de, realment, de feina, no? Què passa? No tenim aquesta, podríem dir, capacitat intel·lectiva de poder realment veure quines són les qualitats de la gent que tenim aquí. Cal realment anar fora per després ser reconeguts en el propi país. Trobo que això està completament equivocat. Meu corazón, que nunca amó, no merece ser amado. Thank you.
Arxipèlags de la cultura. Στο βέγγιο πέτρο κι αδίκα κι αντζή. Què t'ha portat a descobrir aquestes cançons sicilianes i arranjar-les per primera vegada amb criteris jazzístics? L'estudi pel jazz em va portar també a dir, però jo d'on vinc a nivell musical? I ja tenia una miqueta de... diguem-ne d'experiència, no?, del que era la música folklòrica, però clar, era més petit i ara tenia més experiència després dels estudis a Irlanda. Doncs vaig investigar, vaig fer una recerca i vaig veure que tot allò que hi havia allà era molt interessant. Era molt interessant perquè fins i tot aquelles cançons s'havien transformat en arxius sonors d'interès cultural i que eren capaços de poder transmetre a les persones que concretament les escolten doncs, sons en concret de persones que viuen al carrer, de mariners, de pagesos, de diferents tipus de feina que la gent fa i que utilitza un vocabulari, una forma de fer en concret, no? Doncs tot això ho vaig trobar del punt de vista cultural molt interessant i que de conseqüència vaig voler portar doncs, en el meu camp, que és el jazz, doncs neix així aquesta fusió. Perquè qualsevol tema té la seva traducció jazzística? No. Vaig escoltar molts cantants que tenien un interès artístic o senzillament un interès folklòric popular. I després vaig fer una selecció i doncs no totes les cançons que vaig escoltar podien ser portades al jazz. Parlem dels temes propis. Com neixen aquests temes, aquestes composicions? Sicília és una terra molt especial, realment, del punt de vista també musical, perquè utilitza moltes escales menors. Les melodies, de conseqüència, són normalment tristes. Tristes i la lletra també són, i com no podria ser d'una altra manera, dramàtiques i doncs de conseqüència vaig trobar que el projecte en si mateix, Radici, sonaria en la seva complexitat trist i dramàtic i lent i vaig decidir que havia d'escriure algunes cançons i així va néixer una miqueta tot, vaig dir... No he escrit mai, diguem-ne, cançons en llengua siciliana, ho havia fet sempre en anglès, i doncs vaig dir, és un bon moment per començar. I això va ser molt constructiu, perquè tot allò que passa una miqueta aquí a Catalunya també passa a Sicília, en el sentit que moltes vegades dius, ah, vull escriure una poesia, o vull parlar, vull fer un programa de ràdio, vull ser periodista, no? Quan comences, parles d'una determinada forma, després dones que hi ha d'alguna forma formes equivocades de dir les coses, no? Per influència en aquest cas del castellà i doncs a Sicília per influència de l'italià i de conseqüència vaig descobrir, vaig formar-me més en l'idioma, no? Vaig descobrir que havien paraules tan boniques que calia rescatar, calia fomentar un altre cop i doncs va ser molt bonic crear aquestes cançons. Així com hem posat nom al jazz, fet Amèrica, Anglaterra, podem parlar també de jazz mediterrani? Diguem-ne que la bellesa del jazz és que és un estil musical capaç d'incloure qualsevol estil musical. D'on ve el jazz? El jazz ve de Nova Orleans. I què era en aquell moment Nova Orleans? Era una barreja cultural increïble. Negres, gent d'Itàlia, gent d'Holanda, gent que venia del Sud-amèrica. Doncs tota aquesta barreja avui és present, és evident. Va néixer de la multiculturalitat. Doncs aquesta música avui té aquesta capacitat de poder absorbir altres estils musicals, de barrejar-se amb elles i de transformar-les, no? Doncs el Mediterrani és un paisatge a nivell musical increïble perquè tenim diferents tipus d'estils i, clar, es poden d'alguna forma barrejar amb el jazz perfectament. Doncs sí, jazz mediterrani, total.